Bon dia. Bon dia. No havíem fet, Sí. Venim de magatzem, no? Sí. Avui ens hem vingut fins a Kamakura. Veurem Kotokuin, que és el Buda. La figura de Buda al mig de l'aire. Va, al mig de l'aire no, a l'aire lliure. Uau, encara estic dormit, el temple Hase. I ja tornarem cap al centre, a Kamakura Station i a dinar. Què dius, no? Muerto. Primera visita del dia, Kotokuin. Un moment, no sé per què, un moment. Sempre t'hem d'esperar, se't caurà el riu, T'ajudo. No ve? Que si treu la càmera, guarda la càmera, agafa la motxilla, deixa la motxilla. Entrarem o què? Cap a dins. Ara arribem al temple Hase. Que ja hi sou. Oita, quines vistes. Oita, quines vistes. Vist el temple Hase, ja marxem. On voleu marxar a dinar? No ho sabem. Però marxem a dinar. Ja som al centre de Kamakura. Aviam si amb tota aquesta gentada trobem alguna cosa per dinar. No, pandriol. Kamakura Don. Kamakura Don, tempura i fideu soba. I cervesa de Kamakura. Tornada de Kamakura, hem vingut fins al parc de Yoyogi, perquè avui sopem per Harajuku, una de les últimes sorpreses del viatge. Bueno, l'última sorpresa del viatge. I ja veureu on anem. Vinga, a disfrutar una mica dels cirerers.
dia, darrer dia de viatge, ja és el 14è dia. Últim dia per Tòquio també. Avui els portaré cap a Asakusa, han vingut ben d'hora perquè així ens estalviem les majors quarts de gent, però són les 9:30, són 3:45 i la gentada que ja la veieu aquí al darrere. Hi ha una gentada que no me la crec ni jo a aquestes hores. Sí, però ja els he tornat a perdre. En fi, que aquí estem. El fotògraf en acció. A què li estàs fent la foto? Unes paraules sobre el temple mare de Asakusa, aquí a Sensoji. Que és molt maco, molt rígid, diguéssim així, però que és molt maco. I ja està. Sí, que bastant rígid. Ja està. Que és el més antic de tots, Si això és el que has de dir, dius i ja està. i a dalt de tot, n'hi ha el símbol de l'esbàltica, De la què? de l'esbàltica, bueno. Què és el que et vas a menjar ara? Un peixet. Un peixet de patatona. Hem vingut a dinar a 15 i ja estan amagant les carteres. Que no s'ha de tancar, home. Última visita del dia i del viatge a l'illa d'Odaiba. No podia deixar de pujar-nos al monorail. Anirem a donar una volteta pel Vinos Fort, a fer les últimes compres de souvenirs i a sopar per aquí a l'hora. Se'ns acaba això. Bueno, però jo em quedo, tranquil, ja ho sabeu. Bueno, com deia, últim dia a Odaiba, amb l'Estàtua de Llibertat aquí al fons. Serà hora de fer les últimes compres, anar cap a Akihabara una altra vegada, deixar-los a l'hotel, sopar i acomiadar el viatge. I ja fins la propera.